El projecte Rius ara compleix 10 anys. Haig de congratular-me que hagi arribat a 10 anys. En els moments en què vam començar això semblava impossible, estàvem anant una mica a contracorrent. Qualsevol se n'alegra de que hàgim arribat on estem. Mai hagués pensat que el projecte Rius anés tan enllà com ha arribat. No ens esperàvem que arribéssim on estem arribant. I que hàgim aconseguit consolidar una xarxa de ciutadans que treballin pel riu. Perquè en aquests moments és una referència en quant a educació ambiental al nostre país. És una gran satisfacció veure el gran nombre de gent que hi participa. Avui dia hi ha iniciatives del projecte Rius i convenis amb altres organitzacions arreu de l'estat espanyol i fins i tot hi ha contactes amb gent de fora de l'estat, i això també és molt positiu. També ha sigut un símbol que el projecte funciona, que es pot aplicar a altres indrets amb altres realitats socials i territorials. També nosaltres advocàvem perquè la ciutadania participés en la millora del territori i això no fa pas gaire s'ha consolidat a nivell europeu amb una directiva marc sobre l'aigua on un dels capítols importants precisament és aconseguir la participació de la gent del territori en polítiques de conservació. Penso que en aquest sentit això ve a demostrar que anàvem ben enfocats i que ha acabat una mica validant la idea del projecte. Es tracta que aquesta tasca pugui anar continuant. Potenciar tota la part d'adopció. Que tinguin continuïtat els grups que fan inspeccions de riu. Fer-se càrrec d'un tram de riu i millorar-lo i actuar sobre ell. Això és molt important i creiem que s'ha de potenciar. I que d'aquí 10 anys més puguem celebrar-ho amb moltes més adopcions i tenint molta més custòdia del territori de la que existeix actualment. Continuï contribuint amb la vigilància, amb el ser a primera fila a la vora dels rius. Seria aquesta part, donar eines de millora del nostre entorn, dels nostres rius en concret. Potser comença una segona generació de projecte Rius. En el qual el substrat ciutadà de participació és més important i a més ara les administracions estan molt més sensibles a aquesta participació. Cal ara un treball en xarxa, consolidar tot el que hi ha. I jo espero que ara en aquest nou procés és quan es vegin realment els resultats que ha tingut a l'haver fet aquest treball de conscienciació i de coneixement del medi fluvial als habitants de Catalunya. I que esperem que tinguem molt projecte Rius per molts anys més.